Ràdio Ciutat de Tarragona presenta Distàncies Curtes. Josep Maria Àries i Tomàs Carot. Benvinguts, benvingudes. Obrim un temps de conversa relaxada. Avui per parlar de periodisme local, de proximitat, de casa. Fins ara, per distàncies curtes, han passat polítics, empresaris, gent de la cultura, de la universitat. Avui farem una mirada cap a nosaltres mateixos, cap als que ens dediquem a explicar el que passa i, si és possible, per què passa. Una definició ortodoxa de periodisme ens diu que és una activitat professional que consisteix en l'obtenció, el tractament, la interpretació i la difusió d'informacions a través de qualsevol mitjà escrit, oral, visual o gràfic. D'això i d'alguna cosa més en parlarem avui amb Maria Arbonès, director de Reus Digital, amb un peu a Reus, un altre a Falset, bon coneixedor de la capital del Baix Camp, però també del Priorat. Maria, benvingut. Bueno, és molt ben trobat aquí. Llàstima que amb nosaltres no hi sigui el Tomàs. Sí, el Tomàs, avui no, Tomàs Carot. L'excusem, en tot cas l'esperem la pròxima setmana. Uns mesos abans de les eleccions municipals de maig vas publicar un escrit, una mena de manifest amb reflexions i peticions sobre comunicació local adreçades principalment als partits i als seus candidats. Et centraves molt en Reus, que és la ciutat a la que treballeu al vostre mitjà fonamentalment, no només això, i deies que sempre has estat implicat, que has estat un ferm defensor d'aquest model de comunicació pels seus grans avantatges com a instrument vertebrador, democràtic, dinamitzador social de la comunitat on es desplega. T'han fet cas els polítics? Espero que estiguin en aquella expressió, i perdona que l'utilitzi en castellà, en espanyol, estoy en ello, no? Perquè doncs sí que és cert que aquest ric panorama de comunicació local a Reus, doncs ja hi havia el moment que vaig escriure doncs algunes mancances, i encara hi ha algunes mancances des del punt de vista polític, no? Des del punt de vista polític. I espero doncs que ara doncs s'estigui treballant. O sigui, el crit d'alerta, el crit d'atenció doncs es va fer a través d'aquest humil, permeteu l'expressió, aquest humil escrit que vaig fer, que tot i així va tenir doncs un cert ressò, i espero doncs que la sensibilitat política, no únicament política, sinó del teixit reusenc, en sigui sensible a la crida que vam fer jo i el nostre mitjà. Probablement el que explicarem avui, el que comentarem avui referit a la ciutat de Reus seria extensiu a la de Tarragona, de Cambrils, Falset, perquè el fenomen dels mitjans locals, per sort, encara resisteix. Tot i que en aquest mateix escrit feies un exercici de sinceritat i deies: soc molt conscient de que no són temps fàcils. No, perquè doncs els mitjans de comunicació, una miqueta els mitjans de comunicació locals som la cendrosa, no?, d'aquest gran panorama, sobretot protagonitzat per grans empreses de comunicació. Però és cert que els mitjans de comunicació, i aquí on estem ara, doncs també és un bon exemple, no?, aquestes emissores municipals o locals, o aquests diaris locals o televisions locals, doncs estan fent una gran feina d'aprenentatge. També està bé doncs que gent que ha sortit de la facultat doncs facin les pràctiques en aquests mitjans, però també una feina professional molt, molt bona. I a vegades aquesta feina professional doncs es discuteix, no? es qüestiona, i no penso que sigui correcte. I per l'altra banda, òbviament, en un panorama de mercat, no? Si entrem en la faceta comercial, òbviament els mitjans de comunicació local, aquests davant d'aquesta competència ferotge que són les grans empreses de comunicació, a vegades tenim les de perdre. Abans deies que el teu crit d'alerta o el teu avís no anava adreçat només als que tenen càrrecs polítics, càrrecs electes, sinó també probablement a la ciutadania en general. I de la mateixa manera que veiem reivindicacions de millors serveis de sanitat, millors serveis d'educació, millors serveis de neteja, de seguretat a les ciutats, a vegades jo no sé si es troba a faltar que hi hagi alguna reivindicació
reivindicació clara per part de la ciutadania de que es faci alguna cosa per mantenir aquesta xarxa de mitjans locals que són probablement els únics que expliquen les coses més quotidianes, perquè els nacionals o els internacionals es dediquen a explicar-nos la guerra a Gaza o a Ucraïna o els debats sobre la investidura de Pedro Sánchez, no? Trobes a faltar a vegades aquest compromís més actiu, més directe de la gent del carrer, dir, escolti'm, jo vull ràdios locals, jo vull diaris locals, jo vull televisions locals. Cert, o sigui, a veure, si passa alguna incidència de qualsevol tipus, no? Parlem d'esports, parlem de política, d'àmbit cultural, que ens passi doncs amb un radi de pocs metres, doncs és molt més fàcil que això sigui transmès per un mitjà de comunicació local, no? Sí que és cert de que doncs, bueno, també doncs grans mitjans, no? De ràdio i diaris, doncs també tenen els seus corresponsals i els seus responsables a l'àrea que fan la feina, no? El que passa que aquest caràcter de proximitat, insisteixo, jo crec que cal reivindicar-lo i que sobretot en siguin conscients, tu ho estaves apuntant, bueno, ja t'he dit el tema dels polítics, però també el conjunt de tota la societat, no? Dels empresaris. Jo també una mica la crida d'aquell article era de que els empresaris de Reus, no? En siguin conscients de l'existència i de les possibilitats d'aquests mitjans de comunicació, no? Empresaris i representants d'entitats. Perquè si es mor aquest teixit de comunicació de proximitat, jo crec que es mor gran part d'aquesta vida social d'una comunitat o d'una població. En aquest mateix text al que estem fent referència, parles de temps passats, no? És a dir, el que reivindiques ha existit en altres èpoques de la nostra història més pròxima, no? Fins i tot fa servir l'expressió enyoro, no? Dius, enyoro millors moments de la ràdio local, perquè apuntaves que en els anys 90 a la ciutat de Reus van arribar a funcionar un total de 6 emissores, entre les privades, les associatives i, a més, mitjans que competien, però competien, diguem-ne, amb una expressió que fa servir, que la de bon rotllo, no? Què ha passat pel camí que haguem perdut tants llençols amb aquesta bugada dels mitjans locals pel que fa a la ràdio? Jo suposo, mira, és un cúmul de situacions, no? Començant doncs pels resultats de guanys i pèrdues a final d'any, és a dir, les grans empreses, no? Abans, per exemple, amb aquest conjunt de 6 empreses que deia, doncs hi havia des de la Ràdio Reus la SER, COPE, Ràdio Popular la COPE, a Reus també va ser Cadena 13 als anys 90, Antena 3, clar, suposo que les estratègies pròpies empresarials modifiquen, influeixen i fan doncs que prenguis resolucions que et determina doncs si allí, per exemple, doncs fa falta uns grans estudis, que això et comporta un grans estudis, un gran equip de personal, que això doncs comporta unes despeses X, o aquesta feina doncs te l'està fent una persona emplaçada allà, que ara ja es pot fer, el cas per exemple de RAC, la feina de l'Esteve Giral, no? Una persona, o sigui, trec el seu exemple, no? Amb una persona sol, doncs estàs fent molt bona feina a través de corresponsalia. El que passa que, clar, aquí es perd aquella producció local, que és el que jo doncs enyoro, vaig dir aquella, no? En aquest article enyoro doncs aquella producció local radiofònica. Reus sempre ha estat una ciutat que s'ha omplert la boca de ciutat de comunicació, de ciutat de, sobretot de ràdio, però és que ara doncs mirem el panorama, doncs és bastant, no sé, diferent aquesta existència dels anys 90 amb 6 emissores. Suposo que la gent és conscient de que un mitjà de comunicació no deixa de ser una empresa, una organització pública o privada que té dos combustibles principals. Una és la gent, els professionals, i en aquests moments hem de reconèixer que la Universitat Rovira i Virgili té uns estudis de comunicació implantats i, per tant, bona part de la gent que està treballant avui en dia a tots els mitjans de comunicació, hi ha un percentatge molt elevat de graduats de la Universitat Rovira i Virgili. Per tant, tenim professionals o futurs professionals, i l'altre és la publicitat. Al final, aquí no paguem per escoltar la ràdio, hi ha altres països o altres fórmules en el que això existeix o ha existit, i per tant els diners han de sortir d'algun lloc per poder fer front a aquesta feina
que és una feina de servei públic, tot i que a vegades l'està realitzant una empresa privada. Aquí hi ha hagut un retrocés també en la implicació, en la participació de les empreses locals. Jo no sé si fruit de la crisi, fruit de que s'ha passat l'eufòria de la transició i de l'eufòria dels anys 80, anys 90, i ja estem ara tots molt la mar de tranquils, no? Potser estem una mica adormits. Mm-hmm. Responent a la pregunta que m'has fet abans, i va lligada amb aquesta, seria un cúmul més de coses de les que t'he apuntat, no? A més del tema de resultats econòmics propis d'una empresa, que són lògics, doncs hi ha altres circumstàncies, és a dir, avui en dia, per exemple, per què poden interessar mitjans de comunicació local si tenim xarxes? Això doncs em costa molt, no? La vida política, per exemple, escolta'm, jo ja tinc dos o tres assessors, quatre o cinc assessors de comunicació dintre del partit, que em fa la feina, i per tant, doncs, si aquesta feina que jo estic fent ja es canalitza a través de xarxes socials, perquè he d'atendre mitjans de comunicació. Això està passant, eh? Això està passant. Això està passant a Tarragona, està passant a Reus, està passant a Cambrils, està passant a Lugo o a qualsevol lloc, no? Aleshores, aquesta manca de sensibilitat de cara als mitjans de comunicació local implica moltes situacions, implica molts escenaris, implica, doncs, molta gent, no? Són nous canvis, són nous temps, són nous temps. Jo, per exemple, i tu sabràs, que també, doncs, enyoro aquella premsa en paper de Reus, no? El Mestral, per exemple, que va sortir, o el Nou Diari, o altres, o el Reus Diari, doncs, que hi havia, no? Com pot ser que una ciutat de 100 i escaig mil habitants no tingui un setmanari de paper, per exemple, com pugui ser el Vallenc, o com pugui ser altres? O l'Ebre, ciutat, o l'Ebre Tortosa. O l'Ebre de Tortosa, no? O sigui, aleshores, clar, això et fa pensar de, fins i tot, abans he fet referència a aquest sector de l'empresariat, no? Aquesta falta actual, no? De dir, escolta, doncs em llanço, no? El que passa que, clar, si és cert que les grans cadenes de ràdio han canviat de model i, per tant, allí on tenien emissores locals les han desmantellat perquè aposten per les cadenes, amb els mitjans de comunicació existents, aquests que feia referència al Vallenc o l'Ebre, hi ha gairebé autoocupació, és a dir, que els empresaris o els emprenedors són periodistes que han decidit fer d'empresaris. Potser no hem estat capaços com a territori a generar una generació d'empresaris i empresàries que vulguin apostar per la comunicació local o comunicació de proximitat. Això no sé com es pot resoldre, perquè això o ho fas o no ho fas, si és un sector que no dona beneficis, doncs probablement els empresaris no s'hi abocaran. No sé, potser altres temps els empresaris se sentien més propi de la localitat o del territori. Avui en dia els empresaris ja veig més això, no? Insisteixo en el resultat, si l'empresa va bé o no va bé, i perquè doncs he d'arriscar, doncs, invertir en un mitjà de comunicació, no? Estan parlant de comunicació, però també estaríem parlant d'altres camps, el tema d'esport, no? O sigui, el que costa a molts clubs esportius d'aquí del territori trobar sponsors, no? Que puguin fer viable, doncs, el projecte esportiu. I això també està passant en la comunicació. Després, és cert, vull dir, avui dia és molt difícil allò, no? Que una persona digui, escolta'm, com nosaltres vam fer, no? El nostre mitjà va ser resultes d'una trobada ocasional entre cinc veterans periodistes, quatre veterans, un ja més jove, periodistes, que van dir, escolta'm, què és el que falta a Reus? Doncs mira, doncs falta un mitjà de comunicació que comuniqui a través d'internet. I va ser, doncs, tirem una moneda a l'aire, vam tirar una moneda a l'aire, i per sort està caient encara, no? Aleshores, falta encara aquest risc, que jo crec que ara és molt més complex, molt més difícil, però també és cert que fa falta aquest compromís, aquest empresari, aquest emprenedor que és sensible al territori, que treballa, que està, doncs, fent el seu negoci. Per Sant Jordi, si tot va bé, fareu 16 anys ja, que déu-n'hi-do, ja gairebé esteu acostant-vos a la majoria d'edat, i vau néixer també en un moment en el que això d'internet sonava a xinès, no? Abans feia referència a les noves tecnologies, sobretot a les xarxes, i en altres converses que hem tingut en aquest mateix programa ha sortit aquesta cara bona i la cara no tan bona, és a dir, les noves tecnologies com un aliat o les noves tecnologies com una amenaça.
Creus que és possible trobar aquest equilibri? Vosaltres en sou un exemple amb el digital, però el podcast, la presència de producte, diguem-ne, distribuït a través dels canals que són els habituals dels nous consums de la comunicació, no? De Twitter o de Facebook, més vell, o de TikTok, més nou. Bueno, a veure, aquesta guerra de la defensa d'un periodisme doncs equilibrat i en sentit comú en aquest món del digital ja el dono una mica com a perdut, perdona que t'ho digui així, no? O sigui, la pràctica doncs hi ha molts exemples d'aquesta intenció del clickbait, d'escoltar doncs, quanta més audiència pugui tenir, doncs millor. Ja no utilitzant doncs una fotografia o la publicació d'un titular que pugui ser atractiu pel lector i això ocasiona ni més audiència, sinó la compra d'audiència. O sigui, hi ha empreses que es dediquen a la compra d'audiència. Nosaltres hem defensat aquest model. Nosaltres tenim és públic, o JD ho pot veure la persona que ens escolta, tenim una mitjana d'uns 80, entre 80 i 90 mil usuaris al mes, i sempre s'han mantingut més o menys en aquest registre. Estem contents. Nosaltres no caurem. Sí que és cert que buscar aquest equilibri és molt, molt diferent i depèn de la consciència de cada editor o de cada redactor a la cerca de la seu de fer doncs un bon treball, però no tinc bones esperances. El que passa és que hem de reconèixer que l'opinió pública en general, la que està mínimament informada, és conscient d'alguns efectes nocius de les noves tecnologies, el cas de les notícies falses, els fake news, és a dir, s'ha demostrat per activa i per passiva la seva incidència en campanyes electorals, és a dir, no és una cosa desconeguda, no? I en canvi sembla que hi ha una certa diguem-ne, benevolència i no hi ha una radicalitat de dir el que necessitem són mitjans independents. Hi ha alguns exemples que han optat pels socis per aconseguir una certa autonomia econòmica que garanteixi una llibertat editorial més enllà vegada de les pressions que poden tenir, que poden venir de l'IBEX 35, no? De les grans multinacionals o de les grans corporacions, no? És a dir, hi ha alguna esperança, no? Hi ha algun camí, jo sé que l'audiència no és tonta. I això és un gran què, no? O sigui, l'audiència tu la pots enganyar entre cometes doncs una vegada, dos, però més no. I confio doncs que aquesta audiència que consumeix comunicació, mitjans de comunicació, a través de diaris digitals, a través de xarxes, etc., doncs faci tria. I això doncs espero que passi. Fa pocs dies vam veure a TV3 un reportatge molt ben fet doncs d'aquesta utilització de les xarxes a través de personatges de la dreta, no? De la dreta espanyola, doncs, que es fan passar per periodistes, no? Difereixo completament d'això. Això es tracta d'una manipulació a la que doncs hem d'estar molt, molt atents a això i a altres coses que estan passant. Mitjans digitals, hem parlat també de ràdio, la ràdio que és l'eterna amenaçada, no? Cada vegada que hi ha hagut una transformació tecnològica semblava que la ràdio havia de desaparèixer i la ràdio ha demostrat que és capaç d'adaptar-se i de generar nous formats. De passada has comentat el tema de la premsa. Més enllà de casos concrets, creus que la premsa en general, la premsa escrita, la premsa de paper, està a mores baixes i difícilment reversible? Clar, perquè si mirem les audiències dels diaris en general, no són per tirar coets. Les audiències es poden manipular una miqueta també, eh? Sí que és cert que si ara, per exemple, passés alguna cosa, la primera reacció que tu i jo faríem seria agafar el mòbil i mirar el que està, no? El que s'està informant a través dels diaris preferits, no? I això és una gran realitat i això està afectant a la premsa de paper, no? I després és el cas de la immediatesa. O sigui, clar, la premsa de paper t'informa unes hores després, el dia següent. No critico la premsa de paper, jo consumeixo premsa de paper, m'encanta aquell romanticisme, m'entens, entre cometes, de la premsa, fins i tot aquest romanticisme, i m'encanta doncs els llegir grans reportatges i grans articles de la premsa de paper, però sí que és cert que sobretot en temps de la pandèmia de la Covid-19 i per tot també el que ha derivat de les grans despeses que ocasiona avui en dia i a la premsa de paper, doncs hi ha una baixada considerable.
El que passa que els Estats Units, que són els inventors del periodisme modern, s'ha produït un fenomen aquests últims anys de recuperació del paper, de diaris impresos, apostant per la qualitat, per la reflexió. És a dir, no intentant competir contra la immediatesa d'un digital que és imbatible i apostant pel contingut de qualitat, article d'opinió, reportatge o entrevista. Aquest és un bon camí pel paper, però probablement el podien fer extensiu a la resta de mitjans de comunicació. Fa falta, és cert, fa falta. O sigui, jo crec que el present i el futur, sobretot, de la premsa d'internet passa per aquí. Torno amb el que t'he dit, l'audiència no és tonta i fa tria, no? Aleshores, jo crec que també els digitals doncs, ha de passar per aquest model més reflexiu, no? I doncs, que hi hagi més anàlisi d'un tema i que, escolta, doncs, si pot ser molt més pausat tot el que passa, que bueno, ja veus que estem vivint en una societat amb un tipus de vida accelerada completament. I de la televisió local, quina opinió et mereix? Tenim exemples, a més, diguem-ne, de dos models. El públic, com seria el cas de TAC12, amb seu, diguem-ne, a Tarragona, però amb una àrea d'influència i de treball que va amb algunes altres comarques, o el cas de Reus, amb Canal Reus Televisió, que és una iniciativa privada, tot i que, diguem-ne, amb un suport significatiu per part de l'Ajuntament de Reus. Tenim altres exemples, una mica lluny d'aquí, com és el cas de l'Ebre, també. Respecto molt a totes les feines que s'estan fent, no? O sigui, els tres mitjans que has comentat doncs, està fonamentat en bons treballadors, en bons professionals, i em sembla que la seva influència en el territori en respectiu doncs, està molt bé. Sí que, home, potser doncs, no sóc tan amic, tan simpatitzant d'aquesta aportació que l'Ajuntament de Reus està fent amb Canal Reus Televisió, tot i que, escolta'm, doncs, la puc respectar, però es crec jo que aquestes aportacions, no? aquest tipus d'entesa a mitjans locals centrats ara a Reus, crec que l'Ajuntament doncs, hauria de fer-ho d'una forma molt més equilibrada, tenint en compte l'existència i la implantació doncs, de la resta de mitjans. Part del futur dels mitjans locals passa potser per obrir una reflexió profunda i seriosa respecte a l'agrupació o la col·laboració més estreta entre mitjans locals. Ho dic perquè aquest és un fenomen que s'ha produït en el sector d'altres empreses, que han trobat que la seva fortalesa està en la proximitat, però pertany a grups, això als Estats Units ha passat molt, de grans corporacions que han acabat comprant mitjans locals, això els ha donat una certa fortalesa econòmica i gràcies a aquesta estructura poden continuar fent la seva feina de periodisme de proximitat. En el nostre cas, si mirem el mapa de la ciutat de Reus, esteu pràcticament sols, però a Tarragona hi ha 3 o 4 mitjans de comunicació digitals, alguns que van aparèixer han desaparegut. Aquesta política de les microempreses ha de fer un pas endavant i pensar en la col·laboració, no sé en quin format, no sé si associació de bones intencions o associació empresarial. Nosaltres, des de pràcticament el tercer mes de funcionament, ja vam fer un acord amb Revista Cambrils, i que encara doncs, estem mantenint. Avui hem fet, aquests dies hem fet també doncs, una entesa, hem fet pública una entesa amb Ibre Digital, per exemple. No? Nosaltres hem fet acords amb Diaris del Penedès, nosaltres hem sumat amb Nació Digital, per exemple. No? Si l'aliança és bona, si es va per feina i ens entenem tots, aquestes aliances són molt enriquidores, no? Són molt positives. Llàstima que a vegades doncs, bueno, és cert que cada mitjà és un món, no? cada director o cada editor també doncs, és un món, i a vegades aquestes coses no arriben doncs, a un fi que voldries, no? Però nosaltres, no ho sé, des de... Clar, també, ara, per exemple, aquests dies se'ns preguntava, bueno, és que clar, vull dir, les Terres de l'Ebre, no?, aquest acord amb Ebre Digital. Jo, més enllà de que hi ha unes divisions administratives, jo crec que ens pot interessar, ens interessa, no?, el que pugui passar a Tortosa, el que pugui passar a Amposta, el que pugui passar a Camarles. No estem tan llunyans, no?, i que jo...
i crec que aquesta mena d'entesa doncs és positiva, i això doncs es pot traslladar amb altres mitjans, per exemple amb Ràdio Falset, no? Amb Ràdio Falset doncs també tenim un acord d'intercanvi de notícies. Jo crec que bueno, aquests petits grans mitjans, no, que són, és un recurs doncs aprofitable que podem fer davant de ser competents doncs amb grans mitjans que hi ha. I també ens agradaria conèixer el teu parer sobre la casa que ens acull, no? Ràdio Ciutat de Tarragona, que ha optat per un format, diguem-ne, decididament multimèdia, és a dir, aquesta conversa no només l'estem enregistrant amb àudio, sinó també amb vídeo, i per tant, doncs, el dissabte de la setmana que ve la gent ho podran consultar i ens podran veure a tu i a mi. Aquest també és també un camí que cal explotar i potenciar, el de multimèdia, com han fet altres grans grups que potser ho han fet, diguem-ne, amb més recursos, no? El grup Godó, en el seu moment, va fer una aposta per la televisió i per la ràdio. La televisió no li va anar gaire bé, se l'ha tret del damunt, però en canvi RAC1 li està anant molt bé, no? El model aquest de Ràdio Ciutat de Tarragona, que en el seu moment va ser un model pioner, és un camí a seguir? És el camí. Mira, a mi quan vaig passar del món de la ràdio l'any 2006-2007 del món de la ràdio, saps que molta gent sap doncs la meva experiència a Punt 6, Ràdio Music Club, el món estrictament radiofònic, eren també altres anys, fa 15 o 16 anys, i entrar en aquest món digital i que vam doncs aplicar al nostre mitjà tota una sèrie de suports i recursos, ostres, allò em va sorprendre gratament, no? Les possibilitats que et donen, no? Que et dona doncs treballar en vídeo, les possibilitats que et dona treballar en àudio, el text llegit a través d'una pantalla, no? Jo crec que és el present i és el futur, atenent doncs de que pots unir, no? Pots ajuntar tota una sèrie de suports i recursos. Si haguessis de fer una carta als Reis, no? Els que tenen la capacitat de generar recursos, a través de la publicitat o a través dels ajuts o de les subvencions, quina seria la teva carta als Reis adreçada al teixit empresarial, no només de Reus, sinó a les empreses en general i a les administracions, no? Doncs, mira, potser és entendre... Aquesta... No. Potser és entendre que la comunicació, més sí, enllà de que l'exerceixi una empresa privada, acaba sent un servei públic en defensa dels drets, de la democràcia, etc. Mira, moltes grans empreses de Reus i Tarragona, grans i petites, no? Ja tenen el seu equip de comunicació, canvien les notes de premsa. Doncs, feina molt ben feta, que vulguis doncs donar a conèixer la feina que estàs fent, però també això, i torno al que he dit abans, no? Doncs també implica una major sensibilitat a l'hora de dir, escolta'm, si puc, doncs escolta'm, doncs contribueixo doncs amb aquest mitjà, no el nostre, amb Canal Reus Televisió, amb la Nova Ràdio, amb la Guia de Reus, etcètera, altres mitjans que hi ha de Reus. És una major sensibilitat de la gran potencialitat que tenim els mitjans de comunicació de proximitat. I això, insisteixo, doncs, molt del teixit de Reus, Tarragona, Cambrils, de tot arreu, n'ha de ser sensible. El periodisme és periodisme. Què en penses de les noves generacions de periodistes, alguns dels quals ens estan escoltant en aquests moments o ens estan veient, perquè formen part de les plantilles de Ràdio Ciutat de Tarragona, de Reus Digital, del Diari, del Més, és a dir, podien fer-ho extensiu perquè hi ha hagut una nova fornada de periodistes, no? Que és el futur, que és tota aquesta joventut. Però ho dius amb resignació o amb esperança? No, i escolta, doncs m'estic trobant sorpreses molt, molt maques, no? El que passa sí que és cert que un cop sortint de la facultat doncs estaria bé, el que passa que aquí potser estaria molt més estona en aquest programa i sembla que només tenim 3/4 d'hora, no? Que és que es trobessin doncs o que plantegessin, no, la seva sortida professional doncs més enllà, que respecto, de les xarxes i portar comunicació, no? Però escolta'm, doncs aquest treball periodístic, no, d'estar en una redacció i
i transmetre notícies. De tractar, d'interpretar i de difondre, que és aquesta definició que hem utilitzat a la introducció del programa. Això sí que és... Sobretot interpretar, no? Perquè obtenir, avui en dia, amb els gabinets de comunicació és relativament fàcil, t'arriba la informació, si la demanes normalment te la faciliten, però hi ha una peça clau del periodisme històric, que és el d'interpretar els fets, no? Per avançar a vegades les males intencions, entre cometes, de la font, no? I buscar aquesta notícia, no? I la curiositat també, no? Jo crec que una de les claus del bon periodista, a més de ser bona persona, va molt lligat, és la curiositat, no? De tenir curiositat. Bueno, bones persones haurien de ser tots els professionals, sí, totes les professionals. Sí, sí, sí. No, és això, no? Anar més enllà de la nota de premsa que reps, no? Aleshores, estic content, doncs, amb aquesta fornada que està sorgint i d'altres, doncs, que han sorgit ara, doncs, recentment, però sí que, doncs, escolta'm, doncs, m'agradaria que aquest treball de redacció, no?, aquest treball de periodista es potenciés. Això implica també, des de l'altra cara, no?, des de la cara de l'empresa i de l'empresariat, també bones formes de cara, doncs, a tractar bé el personal. El Marià va decidir un dia anar a viure a Falset. Ell tenia vincles, però va decidir canviar el seu domicili a Reus per un domicili a Falset. I per tant, això ja fa una bona colla d'anys, t'ha portat a ser coneixedor una miqueta del passat més immediat del Priorat. I per això teníem curiositat per sentir la teva versió sobre el que s'ha qualificat com a fenomen del Priorat, no? L'eclosió, la descoberta... En quin punt estem? Estem a punt de morir d'èxit, encara hi ha recorregut. Estem parlant del vi? No, estem parlant del vi i del que representa, de la comarca del Priorat, del fenomen del Priorat, que té com a palanca, evidentment, el vi, és evident, però que ha arrossegat moltes més altres coses, no? Altres negocis, gent que ha decidit deixar les grans ciutats per instal·lar-se a Falset o Gratallops... Com el vius, tu, aquest fenomen? No, home, el Priorat jo el veig com un territori que cada vegada està quedant més entremig, no?, del camp de Tarragona. Avui, no sé en quin diari estava llegint, doncs, que s'està treballant en aquesta àrea metropolitana aquí del camp de Tarragona i amb prou feines en surt el Priorat, no? I per l'altra banda, doncs, a les Terres de l'Ebre. Està entremig. I això, doncs, té els seus avantatges, naturalment, val? Doncs, sobretot pels qui, doncs, defensen un territori on no estigui trinxat d'infraestructures, però per l'altra banda, doncs, també hi ha els qui desitgen que hi hagi, doncs, un millor desplegament d'indústria, etc., o de millors carreteres, etc., etc. Hi porto vivint 20 anys, no? I clar, jo sempre quan parlo del Priorat ho dibuixo, per mi hi ha dos Priorats. Hi ha aquest Priorat, diguéssim, situat més al que és a Falset, Marassà, aquest Priorat més lligat a les comunicacions i a la mobilitat a través del tren, no?, de la línia aquesta, la T15, crec que és la T15, que també, doncs, mereix parlar-ne cada dia. Hi ha problemes. I després hi ha l'altre Priorat, que és més interior, on tot costa més, no? El Priorat viu en dos, jo opino, viu en dos, sobretot en dues facetes, no? Un, aquest orgull, no?, aquest orgull de paisatge, de defensa del paisatge. Ara es torna a treballar per reimpulsar aquell projecte de la UNESCO perquè torni a ser, doncs, patrimoni mundial. I l'altre, aquest també, l'altra faceta, que és de lluita, no?, i reivindicació. El tema de l'aigua és un exemple. I també, doncs, aquesta lluita de que, per exemple, no sé, estem, el Priorat em sembla que té 9.300 o 9.400 habitants. Costa que va cap a la baixa, no? Hi ha problemes, doncs, per exemple, d'habitatge. Allí hi ha problemes d'habitatge. Buscar aquest equilibri entre la cura del paisatge i que, doncs, no es malmeti aquest paisatge, i l'altre, el desenvolupament de tot, és complicat. En un moment en el que està en discussió, com tantes vegades, el futur de la pagesia, no?
Jo no sé si aquest fenomen del Priorat està posant en risc alguns valors que se li pressuposen a les zones rurals, no? De qualitat de vida. Jo no sé si l'èxit del vi que ha tret empresaris, però també atreu turisme i porta riquesa, jo no sé si està posant en perill justament la conservació, diguem-ne, d'aquest punt d'equilibri. Jo recordo fa molts anys unes declaracions d'un pagès que quan li preguntava des d'un altre mitjà de comunicació si volia que arreglessin les carreteres, em deia sí, però no massa, eh? És a dir, ja està bé que ens vingui gent, però potser no tanta, perquè ens farà perdre la nostra pròpia personalitat. Jo no sé si intueixes o detectes aquest risc, no? El risc de treballar al camp és avui en dia no és, bueno, i ho veiem, no? Amb les protestes que hi ha dels pagesos, o sigui, treballar al camp no és fàcil, i treballar menys doncs, amb un terreny inclinat, més costerut, no? com és el Priorat. La vida de pagès és complicada, no? Una altra qüestió són els cellers, no? I grans cellers que allà doncs, estan fent gran feina de producció i d'exportació de vi, que sobretot a partir de l'any 90 doncs, hi va haver aquella eclosió del vi del Priorat i que va possibilitar doncs, aquell auge de la comarca. Abans has parlat del paper una mica de ròtula del Priorat entre el Camp de Tarragona i entre les Terres de l'Ebre, no? En aquest programa sembla que tenim ocasió i els demanem als nostres convidats que opinin sobre aquest fenomen que sembla que s'està revifant de la definició de la segona àrea metropolitana del camp de Tarragona. Jo no sé si ets optimista, tu que ja tens una llarga experiència com a periodista i has vist altres iniciatives que no han... Algunes han descarrilat, d'altres no han arribat a prosperar. Tu creus que ara va de debò? Espero. Ens vam encetar aquest nou mandat d'ajuntaments amb una imatge molt, molt estimulant, que era la trobada entre el nou alcalde de Tarragona i la nova alcaldessa de Reus. Després s'hi ha afegit també la Diputació a través de la seva presidenta. Creus que ara això va de debò? Espero. Tu i jo vam coincidir, crec que era l'any 2000, no? Amb una presentació d'un projecte, d'aquest projecte, a la casa Bofarull, crec que era, no? Que és Palau Bofarull, imagina't. D'allò ja fa 24 anys. Amb el senyor Mariner de president de la Diputació. Durant aquest temps poques coses s'han fet. Jo confio, perquè, home, és una realitat, no? I el que no podem continuar és amb més batallates de campanars. O sigui, la realitat és que de Reus a Tarragona hem estat res, 10 minuts. Podem comprar a Reus, podem anar a dinar a Falset, podem, incloc Falset també, dintre d'aquesta àrea, podem anar a passar una tarda passejant pels carrers de Valls, i aquesta doncs, és una realitat. El que passa que doncs, molts polítics haurien de deixar el seu recel, el seu protagonisme, i també és cert que ara, clar, en tots aquests anys doncs, hi ha altres municipis que entren a dir, escolta, nosaltres també som aquí. O sigui, Cambrils, ja veus, en els últims anys, el que ha augmentat de població, no? Em sembla que ara té uns 35.000 habitants. Doncs, l'alcalde també diu, escolta, nosaltres també tenim molt... També existim. Aquesta voluntat de cooperació, de compartir, creus que pot ser una bona eina per resoldre dèficits? Abans n'esmentaves tu un del ferroviari respecte a la comunicació cap a l'interior del Priorat, però és que podíem fer-ho extensiu a la comunicació amb Barcelona, és a dir, en aquests moments anar de Tarragona o de Reus a Barcelona encara és una odissea, no saps ben bé quan tardarà. S'ha posat ara damunt de la taula el projecte del tramcamp, no? D'aquest tramvia. Creus que aquesta unitat o aquest projecte d'unitat política local pot fer que ens facin més cas a les portes de Barcelona o a les portes de Madrid i resolgui alguns escenaris de dèficits d'infraestructures que s'arrosseguen de fa lluny, de fa molt de temps? Ferroviari, la manca de desenvolupament valent de l'aeroport de Reus, etc. El que no pot ser és que jo agafi un tren a 2:15 de la nit que arriba a Reus, que ve de Barcelona, que acaba fins a Móra d'Ebre o a Riba-roja, i molts dies doncs, arribi a les 11:15 a Falset. Doncs, per retard o per avaries, doncs, no? I aquesta crida que s'ha fet de diverses instàncies
Cambra de Comerç de Reus, per exemple, o polítics del Priorat, de dir, escolta'm, què és el que està passant? Això avui en dia, en canvi, doncs, veus a Barcelona, no?, a altres àrees, aquestes millores i aquestes facilitats de transports. Em sembla que les Terres del Sud també doncs estem pagant impostos i també mereixem atenció per part de les instàncies polítiques. Confio una vegada més, tot i que, escolta'm, doncs, és una de les coses que ja veurem, no?, que com es desplega, no? Confio, doncs, que aquesta entesa entre Guaita i Viñuales doncs, arribi a bon port i amb aquesta entesa doncs, també hi prenguin part la resta de municipis. Creus que l'escenari polític que tenim en aquest moment a nivell de política nacional i política estatal ho afavorirà? Perquè estem veient uns equilibris, diguem-ne, difícils, no? Complexes. Estem davant de l'eventualitat de que d'aquí no gaires mesos es convoquin eleccions autonòmiques i sembla que els partits posaran el focus més en això que no pas en resoldre qüestions més locals. Creus que serem capaços de vèncer aquesta tendència i es mantindrà aquesta unitat del territori o aquest projecte d'unitat del territori? Mm. O hi haurà instruccions de partit i donde dije digo, digo Diego, no, i en parlarem després? Jo confio que, escolta, doncs aquí hi ha ajuntaments, hi ha diputacions, no? Hi ha seus de la Generalitat, hi ha acords que estem veient entre el govern de la Generalitat i també doncs, el govern central, no? Jo, escolta'm, i sobretot això, sobretot també un treball de reivindicació constant per part de gens del territori, de dir, escolta'm, aquí també hi som, també doncs mereixem aquestes atencions, no? Ens queden només 4 minuts i ens agradaria parlar d'una faceta que molta gent no coneix, que és l'afició i el coneixement del Marià al voltant de la cultura i en particular de la música, no? Jo no sé com veus el panorama cultural musical del territori, si també som capaços de descobrir i de posar en valor el que s'hi fa o encara estem amb regnes de taifes i cadascú fa la guerra pel seu cantó. Sí, una de les meves passions, ja ho saps, i molta gent que ens escolta i ens veu doncs, també és la música, no? Des de fa doncs, molts anys. Bé, no, o sigui, em sembla que hi ha força dinamisme en aquest sentit, tant des del punt de vista públic com de vista privat, no? Hi ha sales privades que estan organitzant coses, que estan organitzant doncs, concerts. El cas, per exemple, del Festival Accents, doncs, allà a Reus és un gran exemple. Músics de tot tipus, no? Escriptors de tot tipus. Reus, que és la ciutat doncs, on treballo, és conegut el seu ampli teixit cultural de coses que s'estan fent, no? Que a vegades doncs, diem que se solapen, no? Els mateixos representants d'entitats diuen que se solapen doncs, moltes activitats que s'estan fent el mateix tram horari, no Reus sinó Tarragona, no? Tarragona i altres llocs. Jo crec que la vida cultural aquí al territori és molt rica i espero que continuï així. Jo no sé si comparteixes el que ens va dir amb aquests mateixos micròfons fa unes quantes setmanes Joan Reig, el bateria dels Pets, sí. No? Que és un home també molt implicat en la música i en la cultura en general, no? De que calia que les administracions locals, els ajuntaments, apostessin per la producció dels grups locals, no? En donar joc a la gent del territori, una manera de posar-lo en valor i de permetre'ls que es puguin dedicar professionalment al que és la seva passió. Cal que els ajuntaments també facin aquest exercici? Cal, i cal també, per complir aquesta gran dita que va dir el Reig, de que moltes persones que estan al capdavant de la cultura, no parlo de polítics només, sinó doncs de tècnics, coneixen la realitat cultural del territori. I això creus que es farà? Espero pel bé d'aquesta dinàmica cultural de la nostra ciutat, no? Tornem del nostre territori. Si tornem per un moment al periodisme, com et veus tu d'aquí uns quants anys? Perquè portes molt de temps picant pedra al Reus Digital. Estàs pensant escrivint les memòries? No, escrivint un llibre sota una olivera allà al Priorat. No ho sé. O sigui, el que sí, doncs, que sí, aquest dia a dia que estic tenint, doncs, que és molt, bueno, és molt agitat, molt convulsiu, la pròpia informació, la pròpia feina d'aquest món del periodisme ja implica, doncs ja veurem d'aquí uns anys com ho gestiono. Costarà aturar-lo.
Bueno, i potser suposo que el contacte amb les noves generacions també és una mena de vivificador, no? Aprens moltíssim. Aprens que potser no tenen el background de l'experiència, que és el pecat normal de la joventut, però en canvi tenen un control de les noves tecnologies, entenen perfectament la nova manera de consumir la informació, no? Potser cal conjuminar aquestes dues coses, no? L'experiència dels que sou més veterans amb aquesta energia, amb aquesta nova visió de la gent més jove, no? Sobre aquest mix. Jo els hi dic això, no? O sigui, jo sóc de la generació, som de la generació del yo-yo, no? I ells ja són de la generació del... El yo-yo era aquella cosa que posaves aquí la mà i amb pujava i baixava, no? I ells són de la generació del ratolí, no? Com aquella que veus amb aquella facilitat... No? Això a la meva filla, doncs, un dia també li vaig comentar. És cert, vull dir, amb temes de noves tecnologies, aquesta joventut és un gran què, no? I el bo és aquesta barreja interessant entre l'experiència i l'oportunitat que puguin portar al coneixement, no únicament la facilitat de fer ús d'aquestes noves tecnologies, sinó també el coneixement dels joves, que en tenen i molt. Ho quadrarem, 45 minuts de conversa, molt agradable, espero que també ho hagi estat per tu, Marià. Ha estat molt bé. Compartir aquest temps de conversa a distàncies curtes a Ràdio Ciutat de Tarragona. Ens retrobarem la propera setmana, confiem de tenir al costat el nostre company i amic Tomàs Carot. Gràcies, Maria. Gràcies a vosaltres.